L'escriptor Sergi Pàmies diu que és un amant de la brevetat i que si un conte és breu, com a mínim és això, breu, ja té aquesta qualitat. Avui us vull parlar d'uns contes que són més o menys breus, però que això sí, tenen moltes qualitats. Josep Pla deia que llegir novel·les a partir dels 40 era de cretins. Pep Puig s'agafa aquesta frase i l'adapta i diu que el que és de cretins és escriure novel·les a partir dels 40. Fins ara ell n'havia publicat dues, però tot just ara descobrim la seva faceta com a contista. Ell fa aquesta reflexió perquè diu que a partir dels 40 és quan t'adones del valor del temps i has de decidir si realment vols dedicar uns quants anys a escriure una novel·la. El temps és un dels temes que apareixen en aquest relat, són set, ens parlen de la pèrdua de la innocència, comencen amb la mirada d'un nen i acaben amb la d'un adult. Ell diu que els primers contes d'aquest recull, que són els que va escriure fa més temps, els va fer per agradar i que els últims sí que ja són més per molestar. Potser per això, quan obrim el llibre, hi trobem un subtítol. L'amor de la meva vida, de moment, i que es foti. Segueixo amb un escriptor que jo diria que és necessari per com escriu, però també per com entén la literatura i per com ens l'explica. L'Eduard Márquez ha escrit poesia, ha escrit novel·la, però va començar a publicar amb dos reculls de contes, amb un editor exigent, amb el Jaume Vallcorba. Aquells contes ja no es trobaven i l'any passat ell en va fer un recull i va fer uns petits canvis i els va agrupar sota aquest llibre, 29 contes menys. L'últim relat es diu Zugzwang. Això és un moviment d'escacs en el que facis el que facis acabaràs perdent. L'Eduard Márquez diu que els personatges dels seus contes els passa una mica això, que estan en situacions límits, una mica engabiats. Els seus contes són curts però molt intensos, secs. Hi ha elements de fantasia, gairebé onírics, però en canvi són molt realistes. Quan acabes de llegir-lo, tens la sensació que a vegades la ficció és el millor lloc per entendre la realitat. Acabo amb Setxo Sende. És possible que aquest nom no us digui res, però la seva terra, Galícia, sí que és molt conegut. Ell explica que fins als 16 anys només parlava castellà, el gallec a casa seva s'amagava. Quan va decidir ser escriptor, va decidir que ho faria sempre en gallec, que seria un militant de la seva llengua, i per això sempre està molt present a les seves obres. La Venedora de Paraules és un recull de 42 contes molt breus, on la llengua és protagonista i, sobretot, la nostra relació amb ella. El fet que hi hagi aquest element recurrent no fa gens feixuga la lectura. Tots els contes són diferents i estan plens de fantasia, de poesia, d'humor i de tendresa. Aquest 28 de novembre, la Fundació Setba fa una jornada de portes obertes amb una exposició dedicada a la màgia. Dins del marc Fundacions han obert, set fundacions culturals d'iniciativa privada de Barcelona obren les portes per donar a conèixer la seva tasca. A Setba podreu veure La màgia de la Real, una mostra sobre Fructuós Canonge, emblemàtic prestidigitador i enllustrador de la plaça Reial. És la quarta edició del projecte La memòria de la plaça. Hem fet una col·laboració amb Màgia Borràs, que ens han donat 15 caixes de màgia, i aquestes 15 caixes els hem donat a 15 artistes contemporanis que les han customitzat o les han reinterpretat. I és això el que baixarem a cada un dels locals de la plaça. L'exposició estarà oberta fins al 30 de gener. Diumenge es disputa el màxim títol sardanista en la modalitat més espectacular de la sardana esportiva, els punts lliures. Calella, capital de la sardana 2015, acull la final del Campionat de Catalunya de punts lliures.
tradició i creació artística es donen la mà per portar al límit les coreografies més innovadores del món de la sardana. La final de Punts Lliures és on les colles expressen tota la seva creativitat, la seva creativitat coreogràfica. Sempre s'ha dit que la sardana és una dansa molt anquilosada, que sempre es balla de la mateixa manera. En canvi, els Punts Lliures representen la novetat, l'explosió i la innovació. Diumenge 29 de novembre a Calella, final del Campionat de Catalunya de Punts Lliures. Torna Giulia Valle. Acompanyada de 8 grans músics, dona forma a una música plena de textures, des del pop al free jazz. Libera és el nou projecte de la incombustible Giulia Valle que ara presenta a la Sala Hiroshima de Barcelona. Molt bé. Per quin nom va? Gregori. Molt bé. I Mariona, el Jordi, el Ferran, ui, l'Olga, i la Sandra també. El Quim. Hi ha coses que només passen per Nadal. Ai, pel Pere, també, esclar. El 3C organitza tallers, xerrades i sessions de firmes per unir autors i lectors. L'espectacle Free Fall, o Caiguda Lliure, és una exploració sobre la supervivència on participen ballarins voluntaris i professionals. El coreògraf establert a Madrid, Sharon Friedman, ha rebut diversos premis per aquesta obra, entre els quals el Premi Max 2015 de les Arts Escèniques. Demà se'ns presenta una oportunitat única de veure'l, una coproducció del Teatre Auditori de Sant Cugat amb el Festival Temporada Alta de Girona. Quan tornem ens retrobarem amb la Júlia Bertran, que té una habilitat especial per descobrir-nos nous personatges i ensenyar-nos els que ja coneixem des d'una altra perspectiva. Jordi, t'he presentat com un pervertit. Un pervertit? Ah, està bé, això. És correcte o no? Bueno, depèn de com... O un pervertidor, un pervertidor del teatre català. Home, això està... Sí, sí. També una mica pervertit puc arribar a ser. Com que sempre ho miro des d'una vessant molt més... Ho filtro una vessant molt personal, doncs d'alguna manera acabo fent una perversió. La setmana passada s'estrenava una de les pel·lícules més esperades de la tardor, Ocho apellidos catalanes. Després n'analitzarem el fenomen amb el seu director i els protagonistes. Iaia! Hola, xato! Al entrar tres incorporaciones tan potentes y con una carga cómica tan grande como Belén Cuesta, Rosa María Sardá y Berto Romero, pues también he sentido cierto alivio de delegar carga cómica. ¡Qué suerte que me habéis despertado! Porque tenía una pesadilla y aquí te espero, que volvíamos a ser españoles, tú. No us moveu, el 33 continua i nosaltres tornem a les 11. Fins ara.